I al cap d'anys i anys de retard, després d'un tram final d'obres ple de problemes i incidències, en definitiva, després de molt esperar, finalment a les 6 ha sortit en puntualitat el primer tren d'alta velocitat de Barcelona en direcció a Madrid. Aquest matí ha entrat en funcionament la línia comercial que uneix la capital catalana amb l'espanyola, amb 17 trens diaris en cada sentit, en total 34 convois. Fa 16 anys que aquesta connexió hauria d'estar feta segons les primeres previsions, però sembla que l'espera valgut la pena per les més de 70.000 persones que ja han comprat un bitllet des que es van posar a la venda dijous passat. Com dèiem, a les 6 ha sortit el primer tren de Barcelona cap a Madrid des de l'estació de Sants, on hi ha des de ben d'hora el nostre company Pol Marçà. Bon dia, Pol, de nou. Ha sortit ja el segon comboi en direcció a Madrid? Bon dia, Jordi. Doncs a aquesta hora, 7 i 3 minuts, sentim com surt de l'estació de Sants aquest segon AVE en direcció a Madrid, un tren que trigarà una mica més que el que ho ha fet a les 6. De fet, arribarà a Madrid cap allà a les 10, un trajecte que durarà pràcticament 3 hores. És un tren que té parada, en aquest cas, a l'estació de Saragossa Delicias, l'estació de l'AVE de l'alta velocitat a la capital de l'Aragó. És un tren que ha sortit amb menys passatge que no pas al primer, on sortien 250 passatgers, un tren que sortia a les 6 en punt del matí, el primer, el que inaugurava aquesta línia entre Barcelona i Madrid. Els passatgers que ho feien evidentment amb la il·lusió de poder estrenar l'alta velocitat des de la ciutat de Barcelona i fins a la capital d'Espanya, i ho feien també amb una voluntat, comentaven la majoria d'ells, la de poder canviar des d'avui mateix el tren per l'avió. Bueno, molt més ràpid, molt més pràctic, i em deixa, vaig a una reunió a la vora de l'estació, per tant, perfecte. Que és molt més còmode, sobretot perquè ja el temps que perdem és molt menys, però sobretot és a l'aeroport, a les cues que tens per entrar, que te fan treure el cinturó, te fan despullar, te fan treure tot, i això és ignominiós. Per tant, no vull estar en aquesta situació, ni sempre amb el tren. Perquè anem a Madrid a les 12 del matí i és l'únic medi més ràpid que arribem al centre de Madrid, més que l'avió, bàsicament.